Nosaltres el més important que hem fet és la del pont de Curan, que ara s'ha acabat ara, que és l'eixamplament del pont doncs, que va a la vall de Catsec. I també doncs, l'eixamplament del pont de Maians, que també doncs, és de la mateixa vall. No? Això és l'obra més important que s'ha fet del nostre municipi. Llavors tenim també doncs, tot el que és la Via Verda, que va des de Lloc a l'Ou a l'Hostal Nou, que va tota la vora doncs, de la Nacional 260, que aquesta sí que hi hem treballat molt, doncs, posant tota una barana de fusta a la vorera, doncs, senyalitzant. Bueno, d'això n'estem molt contents, perquè és una cosa que els veïns ho fan servir molt. No? També el que s'ha fet és millorar els punts que tenim de deixalles, perquè les tenim concentrades doncs, a la vall de Ferró, que es fa un tancat doncs, perquè tots estiguin doncs, ben posats tot a dins. En tema de senyalització doncs, del municipi doncs, també estem treballant, en tema doncs, de senyalització amb alguna església. Bueno, jo penso que anem fent tota una sèrie d'obres de manteniment doncs, que feia temps que ho necessitàvem, però les hem pogut anar tirant endavant. No? Tot i així, ens queden pendents, com és portar aigua al sector aquest de la canya, de la part rural que ens queda, l'últim sector, doncs, a la part aquesta de les Illes i l'Illota, però això ja és de cara a un altre any. En els pressupostos d'aquest any, doncs, bueno, aquests, no, que encara no s'han pas aprovat, vull dir que perquè encara estem mirant mirant de quadrar-los per poder-los aprovar, no? Però d'afectants, esclar, sempre ens afecta tot el pla d'obres aquest, que encara no sabem ben bé, doncs a veure si ens el donaran o ens el donaran de cara a l'any que ve. Que amb això també tenim, i nosaltres ho hem demanat per obres, doncs és l'arranjament del passallís que hi ha aquí al Molinou, que també es comunica amb la vall de Catsec, arranjament del camí de Castellà, és recuperar l'antic camí per anar a l'església de Castellà. Llavors també hem demanat doncs, fer la segona fase de canvi de serveis a la vorera que hi ha al nucli de la canya, que és canvi de faroles i canvi de serveis. I amb això veurem doncs, a veure amb aquest problema si ens hi entrarà tot o veure ben bé què ens donarà la Generalitat. No? Que sempre s'ha dit que una escola fa poble. No? Aquí penso que era l'any 62 que es va tancar, llavors la gent d'aquí doncs, va anar a Sant Joan les Fonts i l'escola allà. I ara doncs, el que ha fet l'Ajuntament és preparar uns terrenys, vol dir que el departament cregui oportú que puguem fer l'escola aquí a la Vall de Bianya. És tenir el terreny a punt per quan ells creguin doncs, tornar a recuperar l'antiga escola que hi havia. Bueno, de moment anem mirant de complaure tot el que ens va dient tota la gent, en tot el que puguem. No? Evidentment que no sempre ho fas a vegades al gust de tothom, però bueno, jo penso que de moment la gent aquí està força contenta del que es va fent. Les dades de cara al turisme aquest any aquí a la Vall de Bianya, com les he rebut? Nosaltres estem contentíssims, eh? Des que tenim obert lo de la Vall dels Sentits i això, doncs ens està passant molta gent. O sigui, cada any millorem doncs, el nombre de visitants. I inclús doncs, les residències cases de pagès, bueno, evidentment que estem en un temps doncs, que aviat les facturacions han baixat, però jo veig que vas parlant amb un imbalat i estan contents de la manera que van anar les coses, no? Tema turisme, doncs estem bé, vull dir, estem contents. I tant, això sempre és molt important. És clar que hi hagi una empresa aquí, que és una empresa doncs, artesana com és Can Dorca, que fa 78, penso que fa 78 anys que està donada d'alta, doncs això vol dir que aquesta gent bueno, s'han passat alts i baixos i que van continuant al peu del canó i a més encara s'ha tirat endavant. Això sempre és important pel poble. Aquí tenim Soetis, que està aquí, els laboratoris aquests que estan aquí, doncs de moment que encara inverteixen molt aquí en el poble, i això és molt important per nosaltres, i llavors a més tenim els altres d'Interplast i les fàbriques d'embotits de Casa Ponsa, de Ventolà, de Vila Rovira. Com a poble estem contents de les empreses que tenim, i també tenim d'Emport Estaner i diverses que en tenim més aquí al polígon, no? O sigui, empreses com aquestes doncs, que veig que de moment doncs, que van tirant endavant, això és molt important per un poble com el nostre i per tota la comarca.